Com gestionem els màsters de les nostres gravacions en Screencast-O-Matic? Doncs és fàcil, en la pàgina de referència que tenim sempre per accedir al gravador, en comptes de fer clic en Start Recorder, anirem a Open Video Editor. I així ens apareixeran, com veieu, tot l'historial de vídeos que hem gravat en Screencast-O-Matic. Amb aquests vídeos podem fer una gestió de fitxers normal. Si fem clic en Manage Recordings, podem seleccionar un vídeo i el podríem copiar, el podríem moure on vulguem o el podríem fins i tot esborrar si necessitarem. És una cosa interessant perquè, a més, des d'esta interfície és des d'on accedirem a la modalitat o a la funcionalitat d'edició quan hàgim d'editar un vídeo que hem gravat en algun moment, dies abans o el dia anterior, etc. És a dir, quan no fem la gravació i l'edició tot seguit. Per exemple, si jo he gravat fa una setmana un vídeo i vull ara editar-lo, simplement seleccionaria així i ja tindria accessible tant l'exportació del vídeo com l'edició. Per tant, recordeu que aquesta pantalla és important sempre, ens permet moltes coses i a més ens permet una cosa fonamental que hauríem de fer el primer dia que comencem a gravar, no ara que estem fent proves, sinó el primer dia que ja seriosament gravem algun vídeo, i és la selecció de la carpeta on guardarem els vídeos, els màsters en aquest cas. Així teniu la meva carpeta i és tan fàcil com fer clic en la ruta i ja navegar per a seleccionar la carpeta que vos interessa. Com veieu, jo treballo en una carpeta que és el Google Drive, amb la qual cosa, quan gravo un vídeo, automàticament se'm puja al G-Cloud i sempre tinc la possibilitat de treballar des de diversos ordinadors, si fora el cas, i tinc una espècie de còpia de seguretat, de backup, en el núvol.